L'associació Xarcon duu a terme actualment la gestió del telecentre Punt TIC del Palau Falguera Sant Feliu de Llobregat, un espai on l'associació vol potenciar l'intercanvi de coneixements a través de formacions i cursos, tant els bàsics que ja s'ofereixen com d'altres més avançats i especialitzats, per tal que els usuaris, ciutadans, treballadors, empreses i emprenedors puguin ampliar les seves competències tecnològiques, proposar activitats i cursos d'interès, així com participar activament a les diferents activitats que es van organitzant, com és el cas de diferents edicions de Cafè Innovació o del concurs de microrelats en català via Twitter d'enguany.